que ens ho mantingueu aquestes comunitats, eh? El bisbat d'Urgell, si no, som una mica pobrets de vida religiosa, eh? De vida consagrada. Altres congregacions, doncs, ara vosaltres sou sensibles a això també, d'estar més en les nostres comarques, aquí tenim el generalat, doncs també ja és diferent, ja esteu més a la nostra Catalunya dintre, no? Però sí que ho valorem molt, eh? Que no només pel que feu, jo sempre ho diem això, no? Però a vegades no sé si la gent s'ho creu, jo sí, que no és el que fareu, sinó el que sou, eh? Si no podeu fer tant, doncs no feu tant, però el sol fet que existeixi una monja, una persona consagrada a Déu, que fa també presència d'aquesta consagració a la comunitat cristiana i al món, això és molt important, eh? La nostra vida no és, és el que farem, ara ja no ho puc fer, a vegades ens entristim molt, no? Perquè hem sigut de vida activa, vosaltres, i hem fet molt, i a vegades un se fa vellet i ja no pot fer tant. Llavors li sap greu, eh? No se sent com si no valgués ja, i no és veritat. Eh? Nosaltres sempre hem de pensar en Sant Pau, la nostra vida està amagada en el Crist, eh? I la nostra vida una vida distinta de les altres, no? El món d'avui compta per l'eficàcia, sí. Quantes sí. coses pot fer, i quan ja no pot fer, els vells sobretot, doncs en el fons no els voldria. I ja veurem, aquesta societat avança molt ràpidament cap a una actitud molt utilitarista de les persones també. I per tant l'eutanàsia, que és un tema gros, però que és perillós que arribi, no? Sota camuflat, sota que no pateixin, que no pobres, que quan comencin a patir, que si ho vol ell, que si això, doncs clar, ningú vol morir. Ara quan et deixes desanimar sí que et vols morir. T'hem d'intentar donar el màxim de carinyo, de proximitat, d'estimació, de cuidados. Motivació. De motivació, sí, hem de donar sentit a la vida, perquè llavors ningú vol, no sé, vol veure. La viu amb amor i viu fins a l'últim moment. També és veritat que hi ha moments que hi ha també la vida del Senyor, ja ha disposat que s'acabi, no? I tampoc la podem, eh? Això que també es diuen, no? L'acarnissament terapèutic, no? De fin, perquè no sé què, no durarà dos dies més la iaia. Però ara, pobreta, que mori en pau la iaia, no? Però una cosa entre l'acarnissament terapèutic i matar molt directament a la persona, hi ha molt per treballar, i crec que aquí, vosaltres que sou monges conegudes com de la Dèrida, eh? Tan important. Heu vetllat molts malalts i molts moribunds fins a l'últim minut, no? Ha estat un servei que la comunitat cristiana ha apreciat, no? Però ho veiem, eh? Jo ara veig la vostra servei. Potser tinc la meva mare una mica així cap al final ja. I llavors veus que, esclar, la nit t'has de llevar, si tens l'endemà feina, si tot, sí. No pots, és que és impossible. Vull dir,